Aquest canvi d'opinió respon precisament a que l'independentisme ha agafat una força social inconmensurable durant aquests 15 dies i l'espanyolisme amb Duran i Lleida al capdavant s'ha espantat. La reacció de Duran i Lleida, volem participar d'aquesta mobilització, és clarament una reacció per rebentar la manifestació i el que pretén és poder-se presentar el dia següent de la manifestació com una víctima que hagi rebut insults, que hagi rebut una reacció adversa per part dels manifestants i poder així desviar l'atenció d'una manifestació netament independentista cap a que una minoria li ha volgut insultar o l'ha volgut agredir. I nosaltres el que fem és una crida a tots els manifestants a rebre Duran i Lleida amb crits d'independència però de forma pacífica. No caiguem en les seves provocacions i no permetem que l'endemà Duran i Lleida pugui presentar-se com una víctima d'una minoria independentista. Que Duran i Lleida l'endemà hagi de baixar el cap i hagi de reconèixer, com ho reconeixerà tot el món, que hi ha hagut una gran mobilització en favor de la independència. Rebem-lo amb crits d'independència i rebem-lo de forma pacífica. Fixa't que es van coordinar amb les declaracions amb Sáenz de Santa Maria. Ahir Sáenz de Santa Maria parlava que aquesta manifestació l'havia carregat el diable i just el mateix dia surt Duran i Lleida anunciant que participa d'aquesta manifestació perquè ja no és independentista, perquè ho ha decidit el propi Duran i Lleida. Duran i Lleida està, en aquest cas, al servei de l'espanyolisme i al servei dels pactes entre Convergència i Unió i el Partit Popular, que no els interessa de cap manera que aquesta manifestació agafi la força social que en aquests moments està agafant.